anys, quan estava fent aquesta peça, vaig com descobrir que la vinyeta final d'alguna forma resumia tota la història. I el petó final també d'una pel·lícula, si agafes només aquell fotograma, té un pes diferent als altres fotogrames. Tu pots tenir molts, però el fil d'alguna forma resumeix la història i alhora és el començament del que no veus. I per tant té tota aquesta qüestió tan impressionant. És interessant llegir perquè hi ha molt humor també. Aquesta peça ara s'haguera pogut fer digitalment, segurament amb gran facilitat des de la ment d'agafar coses. En el cas meu és completament artesanal, és a dir, jo en aquella època, això està fet l'any 77 segurament, jo anava molt al mercat de Sant Antoni i allà un dia hi havia una senyora que venia unes capsetes de mistos forrades de paper rosa i de paper blau i a dintre estaven plenes de fotogrames de pel·lícula, o sigui, el fotograma de cel·luloide, no sé com es diu en català, de cel·luloide a dintre de la capseta. Hi venia també uns visors que tu podies ficar el fotograma i mirar-ho. Vaig comprar 10 capsetes. Llavors, el primer dia vaig comprar 10, vaig tornar i vaig comprar 100, després ja vaig comprar moltes més, em vaig fer amiga de la senyora aquesta i al final ja comprava els contenidors aquells d'Omo, de sabó, d'aquella època, buits, plens de fotogrames. O sigui, jo era la persona més rica de fotogrames que heu conegut. O sigui, fotogrames i fotogrames. Llavors vaig pensar, com puc entendre tot això? Com puc entendre? I vaig agafar una sèrie de capses de sabates i vaig dir, vale, tots els fills amb una caixa de sabates, tots els començaments amb una caixa de sabates, tots els personatges femenins, tots els personatges masculins, les parelles, accions, i vaig dir, vale, accions de mans, gent parlant per telèfon, sempre en aquella caixa, les masses a la caixa, i vaig acabar amb una mena d'esquema per tipologies del que és el cinema comercial. I va ser aquesta peça que es diu Reprise, la total, vaig fer 8 o 9 canals. Però aquí he seleccionat, i això ja ho havia presentat amb anterioritat, però d'una manera, com ell diu, més petita, vaig seleccionar el canal de personatges femenins, personatges masculins i parelles. O sigui, aquí tenim tots els personatges femenins i clar, són impressionants perquè vaig trobar tothom. O sigui, vaig arribar a comprar tants fotogrames que tenia tot, tenia totes les actrius i ho tenia tot, és increïble. Total que, bueno, per què vaig fer això? Perquè era part de mirar, té que veure no tant en col·leccionar com mirar, observar quins són els prototips en què nosaltres hem construït les nostres identitats. Nosaltres ens construïm en el si, dintre d'una cultura. És a dir, si jo fos una aborigen australiana que hagués nascut el mateix any que vaig néixer i hagués estat allà amb les cançons i amb la natura i fent pintures amb els dits, tindria una idea de mi mateixa, una identitat molt diferent. És a dir, nosaltres ens construïm les nostres identitats a partir de la sopa cultural en la que ens trobem. És molt interessant mirar aquesta sopa perquè allà veurem una mica qui som i també podem descobrir, potser, qui no volem ser. Aquesta obra neix d'una pregunta. Si un extraterrestre vingués a la Terra i no hagués vist mai un ésser humà viu, tant ni un home ni una dona, ningú, i arriba aquí a la Terra i només troba revistes, i només troba els diaris, i només troba tot el que està imprès, quina imatge té de nosaltres? Quina imatge té de la humanitat? Això ho vaig fer l'any 78. Vaig col·leccionar imatges d'homes i de dones, i una altra vegada les dues capses, vaig anar omplint les caixes, i al final, amb una simple màquina de Super 8, vam fer, que em va ajudar l'Eugeni Bonet en aquell moment, vam fer imatge per imatge, una animació, i vam crear aquestes dues seqüències com si fos una maquineta de Las Vegas, en una banda tens imatges d'homes i a l'altra de dones,
i de tant en tant, ara no sentim l'àudio perquè l'he baixat perquè n'hi ha moltíssims, però de tant en tant fa clinc, clinc, vol dir parella, i és en aquest joc que em serveix d'excusa per anar veient aquesta imatge de nosaltres mateixos, sempre amb la intenció de buscar qui som, com ens presentem, quina imatge donem, etc. A una banda tenim fragments de Miss Universe de l'any 81 i a l'altra banda tenim unes imatges de una antropòloga, la Marta Moya, i va compartir amb la Nori Venegas, poeta, i elles dos van estar vivint i vam fer una sèrie amb una càmera amb rodes, perquè jo no volia fer els plans canònics de la televisió, que és plano general, plano medio, close-up, alert, tot quiet, controlat, tu saps perfectament, la càmera domina el que filma. Jo volia fer una càmera que estava en rodes, que això ho he treballat moltíssim, que no prioritza cap visió, sinó que està com trobant el que no sap i dansant amb la realitat, perquè jo busco el que no sé, no busco el que sé. No, però no dic cap missatge, no busco una cosa que sé i la dono, no. Estic buscant i m'interessa que em sorprengui. Estàvem a Nova York amb la Glòria Bosch en el procés de vendre l'edifici que jo havia tingut 30 tants anys i que era un magatzem, una nau on abans es treballava el ferro. I la vaig tenir com a estudi amb el Peter Van Rijper, amb el músic, durant molts anys i després jo sola. Total, que estàvem en el procés de vendre el nostre espai i la Dani va dir no ens podem anar a Nova York sense fer un despido d'això, sense fer alguna cosa. Llavors vam decidir que convidàvem el Felipe Ruiz, allà present, que m'està filmant en aquest moment, i que vingués a Nova York per fer... Ella estava fent una pel·lícula sobre mi en aquell moment i vam convidar que vingués a gravar. I jo estava molt preocupada perquè no volia fer el típic d'anar caminant per als carrers de Soho i tal, dient jo aquí vivia, no sé què, tal i qual. I em vaig inventar aquesta idea d'anar amb la meva bola fent-me jo un autoretrat. Mira, això és l'estudi meu des de fora. Veureu el logo de la Fundació allà a sobre, que poc ho hem dit, per aquesta mà. La meva veïna, la Marta, el logo. Estic entrant, diguéssim, en el meu estudi, en aquest moment, i la porta se m'enrollet, se'n menja. Bueno, la idea era que aquest autoretrat, que és l'únic i fet meu, no m'inclou només a mi, sinó que inclou tot l'espai, els llocs on he viscut de meva memòria, l'espai cap endavant i cap enrere, perquè amb aquest artilugi jo volia filmar, o sigui, això és el que està darrere meu. I a l'altra part és el que està davant, i estan coexistint tota l'estona i a davant. Això és el meu estudi amb homenatge als elements, mira. En aquell moment ho teníem muntat allà. Clar, és una visió d'un espai molt, molt especial, que em va permetre aquesta idea, aquest artilugi, de la bola més la càmera petita aquí. Que dic aquesta càmera petita, la qualitat que té, comparat amb les seves immenses, és tripla qualitat, només una camereta darrere que valia 200 euros. ¿Vale? Miran con la música allá y después lo bajamos. Jo vaig amb ella, que en aquell moment estava a la cultura, i estava. Hem entrat en un altre registre. En canvi no. Per què? Perquè ja projectem sobre plata, ja és un espai molt més de la imaginació, és un lloc energètic,
la dona que surt, la protagonista, diguéssim, d'aquesta peça es troba amb el mar i té que superar a les ones, a les onades que la tomben, i aquesta lluita permanent, i la terra. Això està en el registre del color vermell i taronja. Després, en aquest lloc ja està el groc, que és la relació amb l'espai, amb el sol, també amb la natura. Clar, ara no veiem tota la peça, només veiem un moment, però els cicles del dia i de la nit, el sol, les onades, i aquesta dona, aquest ser, que potser traspassa inclús la idea de dona, perquè podria ser acostar-se a l'ànima junguiana, no? Està relacionant-se amb la natura. En aquest cas ja s'està rendint, que és un moment molt important. A mi m'encanta aquest canal. És a dir, ella ja es converteix en aigua, aquí. Les onades arriben, però hi ha una lluita i ara ho veureu. Veus? Ara ho tenim aquí, clar, que ella es tomba, es fa onada, l'onada la mou. És com si ella es fes aigua, no? És un moment molt important en els nostres processos de rendir-nos davant de certes coses a la realitat per poder-les fer nostres. O sigui, hi ha un moment com de rendiment, no? I crec que aquest canal expressa una mica això, aquest moment de fer-se un amb les coses, de no lluitar-les tot el dia, sinó que també agafar-les i dir, vale, jo soc part, me'n rendeixo. Vale? I en aquest altre canal, ja seria el quart d'aquest, entrem en el color morat perquè hem anat del vermell, taronja, groc, verd, turquesa, blau, morat. Bueno, jo sempre estic ordenant la llum segons les longituds d'ona, i aquí ja tenim aquest mena de color rosa, color morat, d'aquest ser que s'està ja aixecant i està sortint, caminant. Alhora va i torna, també és múltiple, una mica en el diàleg aquest que dèiem amb la Venus famosa de Botticelli, que surt de l'aigua acabada. Aquesta surt, però segurament començarà a introduir-se una altra vegada al cicle i tornarà a estar sota l'onada bestial intentant sobreviure i tornarà a estar acceptant el ritme del sol i tornarà a rendir-se per fer-se una amb la natura i tornarà a sortir, diguéssim, gloriosa, o almenys ella fent-se cada vegada.